Saó, principalment, és una revista en valencià, és una revista de caràcter cultural i en aquest sentit ha jugat un paper fonamental perquè en l'actualitat és l'única, diguem-ne, que queda de les revistes que aparegueren en la transició, ja pels anys 70, finals dels 70, no recordo exactament l'any. Per a mi Saó va molt unit al nom de Josep Antoni Comes. Pues mira, començar a fer una revista sense diners, sense local, sense impremta, sense socis i sense res. És un patrimoni del periodisme valencià perquè és la revista vegana de les publicacions en valencià. Superbonic, poder fer mes a mes Saó és un repte encantador. Jo m'he fet subscriptora de Saó perquè vaig veure una crida de SOS en les xarxes socials que podia desaparèixer. I jo em vaig preguntar com pot ser que la revista vegana, escrita en valencià, ja vora 40 anys, vaig a desaparèixer. Doncs cal defensar Saó perquè de la mateixa manera que diem que una llengua és la veu d'un poble i una mirada també respecte a la pròpia realitat i a la realitat del món, una mitjà de comunicació i concretament una revista que ha tingut una identitat i que a més ha jugat un paper molt interessant, especialment en els últims anys de la dictadura franquista, és una veu també plural. I perdre veus vol dir que el que fem és que perdem pluralitat mediàtica i per tant pluralitat també política, ideològica i cultural. Diríem que és l'efecte de demostració de que era possible fer una revista periòdica en una llengua, diríem, pretesament normal. Jo crec que és un símptoma de cordura i de saviesa apostar per la premsa escrita en valencià, no? Al revés, vull dir, si no, insistís que al final acabarem perdent l'idioma com a idioma d'ús social normal, no? Jo crec que un periodisme valencià cal defensar-lo perquè és el nostre periodisme, és la nostra cultura, és la nostra llengua. No podem renunciar de cap manera a la nostra identitat. I sense aquest periodisme jo crec que perdrem la nostra cultura. En un agent, en un motor del valencianisme polític, cultural i lingüístic, en un element actuant i en un element, malgrat les seves limitacions, un element poderós. I és precís tindre elements d'anàlisi, elements de crítica, d'autocrítica, que ajuden a entendre com està evolucionant el món i el paper d'este país dins d'aquest món. Treballant per treure a la llum coses i discursos, debats que no tenen lloc en els mitjans de comunicació habituals. I el que m'agrada més és l'esperit crític, reflexiu que té la revista i dialogant. Això és extraordinari perquè no es troba. Crec que en el context de la nostra societat, de la societat valenciana, és un espai únic. No hi ha molt més on aquest diàleg actualitzat, valent, lliure, en valencià. Saó ha sigut una revista compromesa amb els valors del valencianisme polític. És que és difícil de pensar que el valencianisme hagués estat el que ha estat sense la presència de Saó, que ha estat una presència important. Saó ha representat un bri d'esperança, de zona verda on poder construir i bastir la nostra societat. Per a mi imprescindible per a aquest nostre país tan desfet, perquè és la resistència d'una sèrie de valencians i valencianes que no volen deixar de ser valencians. És una revista que és indispensable per a la societat valenciana. Els valencians requerim d'un espai obert on debatre idees i Saó és el que ha fet durant aquests anys. I aposta per la cultura entesa no des d'un punt de vista folclòric en absolut, sinó des d'un punt de vista integrat a la vida i a la societat de les persones. Crec que Saó ha estat durant tots aquests anys l'espai més rellevant per a aquest intercanvi, per a aquesta vinculació. Però després de 36 anys no anem a renunciar a això i per tant l'objectiu fonamental és sense renunciar a res, continuar eixint mes a mes, any a any. Eixe compromís en el valencià, eixe ser una publicació oberta a tots aquells que hagin volgut col·laborar. Una vergonya, perquè tenim uns governants que han treballat per
no per afavorir el valencià i el valencianisme o allò que és nostre, sinó per lo de fora. És una autèntica vergonya i que això indica la necessitat d'un canvi. Sí que és una revista que ha dedicat gran part dels seus papers, diguem-ne, a la idiosincràsia i als successos que han passat en les comarques. Considero que estem en pla d'igualtat en la resta de membres, però crec que sí, que podem aportar la nostra perspectiva de gènere. La llengua no només és una forma i un instrument de comunicació, sinó és una manera de veure el món i, per tant, el valencià, com qualsevol altra llengua i cultura, és una manera específica de veure el món. Una revista que realment ha fet d'altaveu de tots els esdeveniments culturals. Han sigut probablement els millors dossiers que s'han publicat durant molt de temps en aquest país sobre el tema del patrimoni. Una publicació de referència per a sectors, diguem, compromesos amb la llengua i la cultura del país. M'agrada aquests monogràfics que es fan, ens conviden a la reflexió, ens conviden a l'anàlisi des d'un punt de vista molt més pausat. A banda d'aquests monogràfics també ens aporten coneixements sobre episodis de la nostra història, sobre els nostres homenatges valencians, i això és un punt a tindre en compte, perquè la revista SAO no és una revista d'usar i tirar, és una revista per a guardar al calaix i consultar-la en un moment. És a dir, necessitem afiançar-nos d'alguna manera en les arrels i per això necessitem el coneixement, la cultura, la ciència. Jo crec que és clau que busquem aquesta aliança. Per tant, tot el que se puga fer per SAO se fa per la societat valenciana en general. Jo crec que SAO el que té és unes arrels profundes, i quan tens arrels profundes tens possibilitat de créixer malgrat les dificultats. Ha evolucionat com ha evolucionat la nostra societat, però això és bo perquè s'ha sabut adaptar als nous temps. Se n'ocupa de la producció musical valenciana, els músics valencians estan presents i això és molt important perquè mou a una massa de gent jove. És un públic potencial molt interessant, molt necessari per a continuar endavant, perquè els nostres músics estan creant ara mateix música de molta riquesa, de molta qualitat, molt diversa, de tots els estils, de tots els gèneres, i no tenen altaveus, necessiten altaveus des d'on promocionar-se. Que en un moment determinat, ara no em facis dir l'any, Fuster, que havia decidit no assistir ja a cap sopar literari ni a cap acte públic d'això, el primer que va assistir, pot ser l'únic, ja els últims anys, va ser algun sopar de SAO. Bé, ha fet de visibilitzador, un instrument visibilitzador d'allò que s'estava fent. Recuperant temes, personatges que havien estat un poc deixats de banda i que SAO ha posat l'èmfasi i ha dedicat pàgines a parlar d'ells i a reivindicar-los d'alguna manera. El fet de que determinades firmes, determinats noms que han estat vetats obertament en la premsa convencional valenciana han trobat sempre la seva finestra en la revista SAO. SAO és totes les persones, els centenars i centenars de persones que escriuen, han escrit i escriuran a SAO. El nostre, entre cometes, èxit pot ser precisament això. Mantenir una revista en València és quasi sempre un miracle, no? A no ser que hi hagi pel mig alguns altres factors, com per exemple una entitat poderosa, si més no financierament poderosa. És bàsic, ha sigut i és una eina bàsica per a la normalització del valencià en la societat valenciana. És una institució en quant a la llengua, per a nosaltres. Que no se pot renunciar a SAO, i jo crec que sí, i de fet crec que n'hi ha una massa de públic interessada en ser lectora de SAO. I tenim problemes com el que està passant a SAO i altres publicacions que estan sent vetades i ara ja, jo crec que no és una excusa en els retalls perquè la persecució a SAO ja ve d'alguns anys darrere i per tant no és un moment que no tinguin diners, és que simplement no volen. És que SAO és un contrapunt a l'Església Oficial i en aquest cas ells mostren una vessant diferent a l'Església Oficial en el que estan dient o estan mostrant que hi ha una reforma de viure el cristianisme. Han tingut més influència
en el valencianisme que en l'Església. No? És un poc la flama que queda encesa de l'esperit del concili, conciliar, no? Un poc aquesta idea del cristianisme com una visió que no li té por a la societat. Intentem dignificar la llengua, intentem transmetre uns valors que són humans i religiosos. Ha donat altaveu a persones i sectors valencianistes que no tenien absolutament res a veure en el catolicisme. Doncs ha estat la gran plataforma, diguéssim, democràtica i de llibertat d'expressió dins els límits, òbviament, que permetia la dictadura, que més bé eren pocs. Ha aconseguit la fidelització de gent de tots els sectors progressistes. Que ha sigut crítica sempre, governe qui governe, ha sigut una revista que sempre ha dit la seva. Saó sempre ha dit el que pensa ell, la revista i els seus col·laboradors. Que una revista que té un component determinat siga capaç de fer fluir un debat d'aquestes característiques, crec que afortunadament existeix Saó i malauradament l'Església valenciana no se sembla massa a Saó. Això ho hem comentat de vegades en el Consell de Redacció, no? Que serà la història segurament li farà justícia a Saó i jo trobo que la posarà en un punt important de la recuperació de les nostres senyes d'identitat. Amb austeritat front a la cultura i per tant front als mitjans de comunicació. La crisi se superarà tenint en compte que la cultura i els mitjans de comunicació també fan llocs de treball, també creen llocs de treball i també creen capacitat econòmica. Sí que té un repte per davant, que és poder adaptar-se a les noves tecnologies també. Donar a conèixer a la gent el producte que estem fent. Ha de mantenir un equilibri i extraure les millors potencialitats tant del paper com de les xarxes socials. D'aquesta manera, utilitzant les xarxes socials, serà més fàcil possiblement entrar en els canals de comunicació que utilitzen els joves. Cal apropar-se molt més al públic jove. És valuosa, no? Vull dir, té virtualitats, té dinamismes que encara poden donar fruit i poden donar producte, no? És una peça fonamental de la recuperació identitària valenciana de les últimes dècades. És fonamental el que una revista en futur, com és Saó, que tinga la mirada fixa a les noves tecnologies, perquè és aconseguirem la plataforma per a tindre més difusió, per a aconseguir arribar a nous lectors, que és el verdader cavall de batalla que ha de tenir una revista del segle XXI. Al capdavall s'ha convertit també en un instrument de coneixement de tot el que passa al País Valencià. Evidentment, té futur si s'adapta a les noves tecnologies, si s'adapta a la nova societat, als nous lectors. Saó és una revista de qualitat, és una revista que aposta per la normalització lingüística i per mi ja és suficient per a que no desaparega. Per això soc subscriptora i continuaré sent-ho. Tenim esperança per a poder construir un futur amb aquesta revista i que sigui un futur optimista, un futur positiu, entre altres coses perquè cada vegada n'hi ha una mirada més positiva, més profunda respecte a les nostres possibilitats i en eixes està la de Saó. Saó ha estat, i jo espero que continuï sent, la Saó del País Valencià.